Treballes amb persones joves? Ets professional de l'àmbit de la joventut? Des de la Càtedra de Joventut de la Universitat de València et proposem una sèrie d'elements que et poden ajudar a fer-ho. El nostre objectiu és desenvolupar activitats de formació, investigació, divulgació en l'àmbit de la joventut i del treball amb persones joves. Però què entenem per joventut? És una etapa vital en la que la persona té com a tasca principal crear la seva identitat i el seu projecte de vida, diferenciat del projecte que fins ara havia marcat la família. La cerca de la identitat es fa a través d'un procés d'exploració personal i social que ha de finalitzar amb uns compromisos satisfactoris per a la persona jove. Considerem aquesta etapa com un període ple de potencialitats que podem reforçar a partir d'un bon acompanyament socioeducatiu. Aquesta etapa cada vegada és més llarga i necessitem dividir-la en subetapes. Ara parlem de pubertat, des de 11, 12, 13 anys, adolescència intermitja, 14-18, adolescència tardana, 18-23, i fins i tot podem parlar en alguns casos de joventut adulta entre els 24 i els 30. Aquesta diferenciació és important a l'hora de plantejar les intervencions. Què vol dir treballar en joventut? Vol dir una cosa tan simple com treballar amb persones amb una edat compresa entre els 12 i els 30 anys, amb l'objectiu d'ajudar-los en l'acompliment de les seues tasques evolutives i en el seu benestar personal. En la intervenció amb joves ens interessarà qualsevol persona jove pel sol fet de ser-ho. La nostra mirada és integral. Treballem sobre la persona sense segmentar-la quant a alumna, treballadora, consumidora, esportista. Des de la perspectiva de l'acompanyament socioeducatiu, considerem que cada persona jove és diferent i que la seva vida transcorre entre una sèrie d'escenaris en els que ells i les joves creen el seu personatge, representen i exploren la seva identitat, es socialitzen i van dissenyant el seu projecte de vida i el seu posicionament respecte a tot allò que el condiciona. Gènere, ideologia, valors, cultura, consum, etc. Per a nosaltres són espais diferents, però per a ells i elles és un de sol. Dintre de cada escenari es dona l'exploració i la construcció de la identitat, del projecte de vida, de les relacions socials, l'adquisició de competències, el desenvolupament del talent, però també es poden donar conflictes familiars i interpersonals, relacions masclistes, fracassos i frustracions, exclusió social, conductes de risc, etc. Aquests escenaris són institut o centre formatiu, espai públic, activitats organitzades que poden fer al casal d'esplais, al casal joves, a l'esport, festa, xarxes socials, espai cada vegada més important, casa i relacions familiars i la comunitat. El treball amb persones joves suposa entendre aquests escenaris i com les persones joves hi transiten, identificar la seva continuïtat i crear accions eficaces, tenir-los en compte. Ara bé, per a fer-ho correctament es necessiten eines d'anàlisi i d'intervenció. Des de la càtedra creem eines per ajudar-te. El projecte PIN Jove està format per una sèrie de píndoles formatives sensibilitzadores sobre les bases del treball amb joves des d'un enfocament d'acompanyament socioeducatiu, integral i basat en escenaris. A cada píndola, una persona experta introdueix un element clau, abordant per què és important treballar-lo i donant pinzellades pràctiques. A partir de les píndoles, publicarem materials i farem formacions especialitzades. Arrenquem el projecte PIN Jove en la seva primera temporada, que consta de 10 píndoles. Aquesta píndola que presenta el projecte i 9 més. La construcció de la identitat, l'enfocament de desenvolupament positiu en la joventut,
el coneixement de les necessitats adolescents, la necessària mirada contextual en el treball amb joves, la importància de la creació del vincle amb el jove, l'acompanyament en la creació del projecte de vida, la promoció de la participació, la necessitat d'incloure els escenaris digitals i també la inclusió de la perspectiva de gènere. Desitgem que el projecte PinJove siga una eina que us resulti útil i a partir d'ara podeu seguir el projecte en les nostres xarxes socials.